Soc l'Anna Lloguero, soc fisioterapeuta de l'Hospital Clínic i la meva assistència la dedico a l'Institut de Nefrologia dels pacients en diàlisi, més concretament. Sí, la primera vegada que vaig tenir contacte amb Pallapupes va ser aquí al centre de diàlisi, que es va muntar un projecte per utilitzar l'humor com a vehicle de transmissió de missatges saludables. Va ser un projecte on interveníem des de fisioteràpia, nutrició i psicologia, i llavors vam preparar 9 sessions, 3 cada una, amb els missatges que més creiem indicats per la patologia dels pacients en diàlisi, i a partir d'aquí Pallapupes va fer el vehicle per poder fer-ho a les diferents sessions de diàlisi. La reacció dels pacients que jo recordo, el primer dia va ser molt impactant i molt diferent, perquè jo crec que no només jo, sinó els pacients associaven Pallapupes a públic infantil, i clar, això de trobar-nos pallassos en públic adult va ser una mica de xoc, però conforme van anar passant les sessions, els propis pacients s'anaven implicant més en els projectes, participaven més, abans d'entrar a connectar-se també preguntant avui vindran, avui no sé què, i llavors jo crec que va anar calant a poc i l'experiència va ser molt satisfactòria i sobretot diferent. Els missatges, jo recordo sobretot la meva part, la part d'exercici, que crec que sí que va calar. Primer volíem dir menys comportament sedentari i més activitat física, i després era més de l'exercici físic en si, per la massa muscular, la massa òssia, a nivell cardiovascular, i el colofon final, que va ser la tercera sessió, que era com la que reunia aquestes dues sessions, va ser molt divertida, que vam fer una coreo genial. Recordo el personal d'infermeria que també es va implicar, van ballar, va fer una festa la tercera sessió, va ser molt xula. Clar, el tractament de la diàlisi és un tractament molt dur, en principi és un tractament crònic, que el desenllaç pot ser un trasplantament o malauradament la mort, o sigui que és un tractament que quan el comences et serà de per vida, en principi, i llavors et bloqueja molt tota la setmana, perquè són 3 dies a la setmana, i aquí en el nostre centre fem 5 hores, la qual cosa és molta dedicació i molt temps estàtic, perquè ho fas en un sofà, el temps de l'ambulància, el temps del tractament i després la tornada, i segons com t'afecti el tractament en si, després has d'estar en repòs o no, però és molta monotonia, moltes hores, molt estàtic, i això, si tens la sort que t'arriba el trasplantament molt bé, però si no, ja de per vida. Clar, la part emocional t'ho explicaria molt millor la psicòloga, que ella va ser la que es va dedicar a fer la part del projecte amb el suport emocional, però jo et diria que primer hi ha una primera part d'acceptació de la patologia, ràbia, frustració i tristesa del que és la patologia, i després ja, un cop ja has fet aquesta primera fase com de dol i acceptació, muntar un altre cop la teva vida en funció d'aquests horaris i d'aquest tractament que necessites, que si no el fas no te'n pot més enllaç. Clar, la relació entre els pacients sí que és veritat que queda com una mica anul·lada, perquè com que has dit són en paral·lel i el de davant està molt lluny, doncs és molt difícil. O realment amb el del costat et portes molt bé, o tret del moment de la sala d'espera, després és molt complicat. O a l'ambulància sí que és veritat que el fet que hi hagi una mica d'humor o un projecte nou, coses noves que trenquin més en aquesta línia de diversió, doncs jo crec que sí que els ajuda molt. Depèn de la personalitat, t'agradarà més o menys o ho rebràs millor, però a priori jo crec que a la llarga tots els inputs així com més diferencials van molt bé per a aquest tipus de pacient. I per tothom, però vull dir que quan tens aquesta dedicació setmanal i de per vida, doncs és sàvia fresca. Ara mateix no recordo cap anècdota, però sí que recordo molt el que va ser la implicació del personal d'infermeria. Aquí sí que vaig veure com una evolució en les sessions, que al principi semblava com que trencava una mica la dinàmica de la sessió de la tarda, però després a poc a poc ja ho vam anar com fent més nostra i rebent molt bé, i va ser divertit i fins i tot participant en algun moment com a part del gag o de la sessió muntada. Els pacients sí que recordo no molt bé que al principi era com molt negacionista a la sessió, que girava la cara així, però a poc conforme anava la sessió anava com buscant la mirada després, o just quan marxaven girava i estava com molt pendent. Jo crec que en cap moment molestaven, però sí que és veritat que els inputs nous que sempre a vegades costen d'encaixar,
Però bueno, sobretot tot el que sigui distracció pel pacient i tenir un altre foc d'atenció sí que feia que el pacient passés millor la sessió de diàlisi. I això, evidentment, reverteix en els professionals que estem amb ells, perquè una sessió més tranquil·la o un foc d'atenció diferent també fa que la tarda sigui més plàcida. Per mi, Pallapupes és una manera diferent de transmetre missatges de salut.